Hola Veus, el grup Dones de Lleida ha denunciat el cartell publicitari de la festa d'un prostíbul de la capital del Segrià, ja que asseguren incita a la prostitució infantil i a la pederàstia. El cartell mostra una jove amb minifaldilla amb look col·legial a insinuant-se, acompanyada del text tornada a l'escola. Des de Dones Lleida consideren aquest tipus de publicitat inacceptable perquè vulnera el dret dels infants. El grup ha presentat una denúncia a la Fiscalia per demanar-li que emprengui accions legals contra el prostíbul, perquè consideren els seus responsables autors d'induir a la comissió dels delictes de prostitució infantil i abusos sexuals pels quals podrien ser condemnats a penes de presó.